dia, senyora rectora Imma Tovella, senyors vicerrectors, bon dia. Després d'aquesta presentació tan generosa, quasi que hasta jo tinc com a curiositat per saber el que haig de dir. Moltes gràcies. Jo no sé què significa aquesta obertura de l'any acadèmic per la UOC, no? Sé el que significa per mi, no? I realment és un honor excepcional. I no ho dic per cortesia, no? Sinó perquè des de fa segles que les lliçons inaugurals han servit a les universitats d'Europa per reafirmar i per recordar la importància de l'educació. La importància de l'educació pels individus, per la societat, per l'economia. I a més és que la universitat és naturalment un invent europeu, no? Va néixer el 1088 a Bolònia i no només és una idea europea, sinó que és potser la contribució més important d'Europa a la civilització. I avui que tenim tants dubtes sobre el futur d'Europa i que la resta del món té tants dubtes sobre el futur d'Europa, potser és el moment de recordar més que mai que Europa sí que té una contribució que aportar a la resta del món i que aquesta contribució al final es redueix, es resumeix amb l'educació. O sigui que efectivament, quan la Imma em va proposar donar aquesta lliçó, vaig acceptar immediatament. El que passa és que no tinc les qualificacions acadèmiques i no tinc l'eloqüència que necessitaria. Llavors vam arribar a un acord que no l'ha dit, però jo li recordo i espero que ho confirmi, que aquesta lliçó inaugural seria molt inaugural i poc lliçó. I que el que us donaria no és una lliçó sobre el futur de la Universitat d'Europa, sinó potser algunes consideracions sobre on estem i sobre el que ens espera a Europa amb universitat. Jo efectivament no sé quin és el futur de la Universitat d'Europa. El que sí que sé i crec que és realment molt clar és que el futur d'Europa passa per la universitat. No? Perquè si hem de trobar, no hi ha una sortida de la crisi, sinó si hem de trobar una manera sostenible d'enfrontar el nostre futur, ha de ser necessàriament a base d'educació. El que passa és que hem de saber, naturalment, quin tipus d'educació volem. I aquí està, naturalment, el problema. Amb educació hi ha algunes coses que no canvien mai, no? I una cosa que no canvia mai és que, essencialment, l'educació és una qüestió de persones. Tots nosaltres, segurament, tenim el record d'alguna assignatura que ens va agradar molt a la universitat. I segurament, en tot cas, és el meu cas, les assignatures que em van agradar molt són les assignatures que tenien un bon professor, que sabia explicar-me el valor del que estava aprenent. I com que és una qüestió de persones, el primer que voldria fer, si m'ho permeteu, és dir unes paraules d'agraïment a la Imma Tovella. No? La Imma Tovella acaba el seu mandat de 7 anys aquí a la universitat. Va agafar la torxa de Gabriel Ferreter, que va tindre la tasca ben difícil d'assegurar una bona infància per la UOC. I tots els que som pares sabem lo difícil que és assegurar una bona infància. I la Imma va fer una cosa que potser encara és més difícil, que és passar de la infància a l'adolescència i arribar a l'edat adulta. I el que ha fet l'IMA és transformar la UOC en una universitat adulta, és a dir, sostenible, on el 70% del professorat són doctors, on la universitat no pensa només en si mateixa, sinó en la resta de les universitats i en un centre d'e-learn que tracta de veure quines experiències podem transmetre al futur sobre el potencial de la tecnologia per a l'educació. I això és el que, en el fons, hem d'agrair a totes aquelles persones que dediquen la seva vida professional a l'educació i a la universitat. I per això voldria modestament, ja sé que hi haurà molta més gent que amb més qualificació que jo et podran agrair el que has fet, però voldria que modestament es vegés que des de Brussel·les el que ha fet la UOC i el que ha fet la Imma Tovella en aquests 7 anys es coneix i es reconeix. O sigui que, gràcies. Una universitat, la rectora de la universitat és com el timó d'un vaixell i sense timó no hi ha bon vent per un vaixell, però sense vaixell el timó no serveix per gaire cosa. I el que també és important recordar és que efectivament la universitat són persones, són els professors que la composen, són els alumnes que la composen. I crec que també en aquest moment on inclús hi ha països com Espanya es pot dubtar sobre si és útil realment seguir estudiant, quan les perspectives d'un estudiant després de la universitat són a vegades tan pobres. Doncs jo crec que tenim molta evidència, diria dues paraules sobre això, hi ha molta evidència de que efectivament, malgrat tot, estudiar a la universitat, l'educació, segueix sent la manera d'enfrontar el futur, la manera de tindre els mitjans de ser una persona millor, de ser una persona més completa, de ser un ciutadà que participa a la vida comuna, que en el fons ha sigut sempre la funció de la universitat. Així que
Hi ha moltes coses que no canvien mai amb l'educació i amb la universitat, però algunes canvien, no? I potser, abans de mirar el futur, potser per poder mantenir una mica d'optimisme, hauríem de veure les coses que han canviat i han canviat en positiu, no? I Espanya, Catalunya, és un bon exemple d'un canvi extraordinari que hi ha hagut a la universitat, que és l'augment de l'accés a la universitat. Avui no tenim encara suficient gent que vagi a la universitat. L'accés de la universitat, naturalment, segurament s'ha de millorar. Però si mirem enrere, no 100 anys, sinó 20 anys, el que ha fet la Universitat Espanyola i Catalana per augmentar les possibilitats d'accés als ciutadans a l'educació és realment extraordinari. I també, tampoc cal oblidar, que una de les coses que la universitat ha anat fent durant segles sense preocupar-se'n és educar, potser molt bé, només a la meitat de la població. Durant 8 o 9 segles, la universitat ha sigut una universitat pels homes. Ara ja no. Avui, a Europa, a Espanya, a Catalunya, les dones són més presents a la universitat que els homes, tenen més resultats, tenen millors resultats i tenen més èxit acadèmic. I això vol dir que la universitat ara compleix, cosa que no feia, i la societat ni ho sabia, ni n'era conscient, ara compleix l'objectiu de justícia i d'igualtat, que ha sigut sempre la seva funció. I per tant, ara que mirem a la crisi, ara que mirem al futur, és important no oblidar les coses que hem aconseguit, el que hem tingut fins ara, la importància de conservar-ho i la importància de millorar-ho. Així que, dues paraules sobre el que ens espera el futur, no? Potser la manera de definir-ho és que a la universitat, a l'educació, a Europa i al món, s'acosta un tsunami. Un tsunami que, com la paraula indica, és un canvi realment important, un canvi ràpid i un canvi traumàtic, a vegades, però també que és un canvi que dona una oportunitat extraordinària a que les universitats, i segurament, sens dubte, potser les universitats obertes com la de Catalunya, més que altres, una oportunitat extraordinària per tindre un paper encara més important dins de la societat. Per què un tsunami a l'educació? Jo crec que hi ha tres factors per explicar-ho. El primer és un canvi extraordinari que estem vivint a la distribució del talent al món. Si vostès agafen la població universitària del món i miren a les persones que tenen un títol universitari al món i més de 55 anys, veuran que un terci de tots els universitaris al món de més de 55 anys venen d'un sol país, els Estats Units. Si en canvi vostès miren la població mundial i miren els joves que han entrat a la universitat aquest any, veuran que de tota la població mundial també hi ha un país que representa el 35%, que és Xina. I això vol dir senzillament que hi ha un canvi extraordinari amb la distribució del talent i també un canvi extraordinari amb la demanda d'educació. L'augment de demanda, la quantitat de gent al món que vol una educació, que vol una educació universitària, que vol tindre els mitjans de produir, de contribuir a la societat, està augmentant d'una manera extraordinària que no té precedents a la història de la humanitat. I això naturalment té moltes implicacions per a l'educació i sobretot per a l'educació a Europa, sobre el paper que tindrà Europa dins de la resta del món, sobre la competència pel talent al món. El segon element que fa pensar que l'educació s'acosta a un tsunami és l'impacte que tenen les tecnologies sobre la societat. Tots vostès recorden que fa, crec, 40 anys hi ha una pel·lícula que va ser el símbol de l'impacte de la tecnologia sobre la civilització, que era l'Odissea de l'Espai, 2001 Odissea de l'Espai. El símbol era, al final de la pel·lícula, un astronauta que tenia un diàleg difícil amb un ordenador. I la característica de l'ordenador, es deia HAL, era que era molt intel·ligent i molt gran. Aquesta era la visió que es tenia fa 40 anys de lo que seria la tecnologia, no? De lo que seria la informàtica. El que ha passat en 40 anys és que els ordenadors són tan estúpids com eren llavors, però molt més petits. I això ha tingut un impacte tan extraordinari sobre la manera de produir, la manera de pensar, la manera d'educar, la importància del coneixement, que això, sens dubte, ha de tindre els pròxims anys un impacte també extraordinari sobre l'educació. Per exemple, la gran majoria de les persones que avui entren a la universitat tindran una feina d'aquí 10-15 anys que avui no coneixem. Per tant, una de les coses que ens obliguen a canviar, que ens obliguen
a reflexionar sobre el futur de l'educació és que la tecnologia redueix l'estabilitat, redueix la seguretat que es tenia fins fa molt poc sobre la relació entre educació, productivitat, treball, economia. I l'últim factor, que és potser naturalment el que més ens preocupa, és la crisi, no? I és potser massa fàcil parlar de lo bonic que és l'educació sense parlar de les dificultats que viuen tots els que s'ocupen d'educació avui, o bé per educar-se, o bé per garantir la sostenibilitat dels sistemes educatius. Aquí no es tracta de donar lliçons, però jo crec que el que sí que és important mantenir a l'esperit és que si ve una inversió en infraestructures es pot retrasar degut a dificultats econòmiques. Retrasar una inversió en educació és condenar una generació. Així que és molt important mantenir a l'esperit que la inversió en educació és això, és una educació, no és un cost. I fer un esforç perquè a l'hora d'escollir les prioritats de despesa, a l'hora d'escollir on es posen els recursos limitats, l'educació universitària no estigui penalitzada. Però això requereix, naturalment, una reflexió sobre el finançament, sobre la distribució, sobre el repartiment dels costos de l'educació universitària. Així que els canvis en la distribució del talent, l'impacte de la tecnologia sobre la productivitat, sobre el treball, l'impacte de la crisi, són tres factors que faran veure l'educació de manera molt diferent els pròxims anys. L'oportunitat que voldria destacar avui aquí és la força, el potencial que té la tecnologia per transformar l'educació, la força i l'impacte que té la tecnologia per assegurar-nos que les polítiques educatives poden barrejar a la vegada excel·lència i equitat. Avui no sé quanta gent m'està escoltant. Penseu el que significaria, si no jo avui aquí que us explica quatre coses, sinó algú com Shakespeare, algú com Sòcrates, algú com Cervantes, pogués avui estar parlant amb el que permet avui la tecnologia, que és que el coneixement es transmeti de manera immediata a tothom. Des que Shakespeare va escriure fa 5 segles, la capacitat, l'oportunitat de llegir una obra de Shakespeare sempre ha depès durant 5 segles d'una cosa sola, de la disponibilitat de còpies materials de la seva obra. Avui és possible, en qualsevol moment, qualsevol persona, al mateix moment, gratuïtament, tindre accés a aquesta cultura. El potencial d'això, la capacitat que té això per transformar els sistemes educatius, la capacitat que té això per estendre l'educació, és algo que és un potencial que segurament encara no explotem suficientment. Què pot fer la Unió Europea? Com pot contribuir a facilitar la transformació dels sistemes educatius? Què pot contribuir per millorar la universitat a Europa? Podem fer essencialment 3 coses. La primera és tindre objectius comuns. La Unió Europea s'ha fixat un objectiu d'augmentar la taxa de participació a la universitat fins a un 40% de mitja a l'any 2020 a Europa. La segona cosa que podem fer és tindre més evidència. Si és veritat que l'educació canvia, que les necessitats canvien, també és veritat que la necessitat de conèixer més i millor el que passa als sistemes educatius és més important. I un dels esforços que estem fent a la Unió Europea és millorar l'evidència a partir de la qual es poden formar les polítiques educatives. I la tercera, i potser més important, contribució que podem aportar, naturalment, és financera. La Comissió Europea ha fet una proposta per pressupost europeu de l'any 2014-2020 que en termes globals no augmenta en absolut. No augmenta en absolut perquè la disciplina fiscal ens obliga a tindre un pressupost reduït. Però dins del pressupost de la Unió Europea global hi ha una partida pressupostària que augmenta més de qualsevol altra i és l'educació. Han proposat pel futur, a partir del 2014, uns programes d'educació, de cooperació d'educació, de mobilitat, de cooperació entre universitat i empresa, de cooperació entre universitats obertes i universitats tradicionals, d'un augment d'un 70% respecte a el que tenim ara. No sabem si els Estats membres i el Parlament Europeu ens aprovaran, però aquesta ha sigut l'aposta de la Comissió Europea per distingir, dintre de totes les prioritats possibles de la Unió Europea, aquelles que tenen més justificació, més valor afegit, i la primera per nosaltres ha estat
l'educació. En matèria de tecnologia d'informació, també esperem aportar, i deia a la Imma no fa gaire, que nosaltres presentarem a la primavera de l'any que ve una proposta sobre la contribució financera de la Unió Europea, sobre el que pot fer la Unió Europea per augmentar la presència de tecnologies d'informació a l'educació, la cooperació entre universitats obertes i universitats tradicionals i la mobilitat educativa. Això és el que esperem pel futur. El futur encara no el tenim, no? Però per l'educació, com ha sigut el cas sempre, el que seguirà sent important, el que ens seguirà comptant seran, normalment més, les persones. El que us volia dir és encoratjar els estudiants de la UOC que entren aquest any, els que comencen el curs d'aquest any, els professors que els acompanyen, a creure en el que esteu fent i a creure que la Unió Europea no pot substituir-se als països, no es pot aportar el que vosaltres heu d'aportar, però sí pot contribuir a que la Universitat d'Europa contribueixi més a la societat. Moltes gràcies.